La plataforma Salvem Torrefullola i la Mola preocupada per si tiraran endavant dos parcs eòlics, la Serra de la Creu 3 i 4 projectats entre el terme municipal de Tortosa i Perelló. Després que el Departament de Territori i Sostenibilitat desestimés l'avantprojecte de la central eòlica a la Mola promoguda per la multinacional portuguesa EDP, situat al costat d'aquests dos, la plataforma ha assenyalat que no saben qui està al seu darrere i dubten de si les al·legacions presentades a la ponència ambiental seran suficients per aturar-los. I clar, estem preocupats perquè a banda del tema dels molins, doncs sembla que com que no se sap qui és el propietari, doncs hi ha com un buit de qui es responsabilitza de la torre, qui es responsabilitza de la seva conservació. Però ens fa patir que en un futur doncs la torre no sigui prou motiu com per parar un projecte eòlic. Demanem als ajuntaments que es posicionin en contra, demanem al Consell Comarcal que es posicioni en contra, perquè creiem que no és un model energètic que pugui afavorir el futur de la comarca. Sí, a les energies renovables, però no a qualsevol preu. Els tres nous parcs eòlics, la Mola i la Serra de la Creu 3 i 4, projectaven la instal·lació de 6, 9 i 9 aerogeneradors de 115 i 120 metres d'altura cadascun. El model que es proposa és de centrals amb menys molins, però de mides gegantines. Les al·legacions que van presentar la plataforma posaven l'èmfasi a protegir el patrimoni natural, on hi ha espècies protegides com l'àguila cuabarrada, i un està al costat d'un conjunt arquitectònic del segle XIII. Que la resolució a la ponència del projecte del parc eòlic de la Mola ha sortit negatiu. El motiu és el Cuabarrada, la protecció del Cuabarrada, i esperem que aquest sigui suficient també per tombar els projectes que hi ha de Serra de la Creu 3 i Serra de la Creu 4. Seguim neguitosos i ens fa patir que el nou model energètic permeti que les grans empreses energètiques puguin fer negoci i especular amb el territori. De moment, la desestimació del projecte de la Mola dona una alè d'esperança, però la plataforma Salvem Torrefullola i la Mola mira amb preocupació si la ponència ambiental donarà llum verda als projectes la Serra de la Creu 3 i 4.